Hola, bones. Gràcies. A veure, la meva pregunta és referent al, bueno, al Parc Central, que també és el centre una mica de tot. Que, bueno, la meva única pregunta és saber si quin dia i quan i podré tornar a gaudir del Parc Central en la seva plenitud, quan podré tornar a passejar per allà, quan podré tornar a gaudir-lo tal com havia fet anys enrere. Perquè hi ha masses coses entremig, com pot ser la segona fase de construcció de l'estació, que també estic d'acord amb el que han dit, que corren els rumors, que aquesta estació quedarà parada en aquesta fase, que degut a que hi ha un baixador i que també hi ha l'estació de Figueres, més que un AVE podria semblar un regional fins i tot, amb tantes parades, i s'ha sentit que exacte, que el TAP doncs, o l'AVE pot arribar a passar allà. I llavors la pregunta és això, quan podrem tornar a gaudir d'aquest Parc Central, si se saben plaços, si no se'n saben, si hi haurà tanques permanents en allà tenim pendent aquesta segona fase de l'estació. I bueno, són respostes, suposo que a dir Foment són les úniques que ens les poden donar. I bueno, des d'aquí s'estan presentant propostes, que també és d'agrair, que s'agafin idees ciutadanes, que es treballin i que es vagin a presentar, però la base, i a l'igual que vaig demanar al passat fòrum, i us ho torno a demanar avui, la base és la unitat política a nivell municipal. Tal com ha tornat a dir el senyor Lorida recentment, doncs jo us ho vaig demanar, que el primer era unitat política, i per intentar liderar doncs, una petició, fins i tot una protesta, una demanda, una denúncia, doncs liderar-la perquè la ciutadania també hi està d'acord, però necessita veure aquest lideratge. I és saber això, a veure quins plaços hi poden haver-hi. I la segona pregunta més concreta és bueno, saber quants arbres s'han talat doncs, per fer una simple regla de 3 i saber quants en queden, només això. Gràcies. Finalment, última paraula, senyor.